Olha aqui! Bon dia, estem en la regidora de festes de l'Ajuntament de Benicarló. Estem pràcticament ja a la recta final. Maite, fins ara com està la situació? Pues la veritat és que estan sent unes festes molt tranquil·les, molt pacífiques, no hem tingut cap incident greu per el moment i bueno, estem molt contents de que així hagi sigut i esperem que continuï d'esta mateixa manera. La gent el primer que vol saber si hi ha hagut algun incident, però jo crec que ha sigut molt, tot tranquil. Sí, ha estat molt tranquil. És veritat que la tarda d'antes d'ahir els bous sí que van haure tres agarrades, però bueno, estan totes les persones bé, estan a casa i ahir va ser un dia molt tranquil, no van haure cap incident. Al recinto de Penyes tampoc hi ha hagut cap incident greu. Per tant, el que dic, està sent una setmana molt tranquil·la i molt participativa. Encara així, pues, bueno, no tenim que lamentar ningú incident. I ara acabem d'inaugurar la Fira Medieval, que ha canviat de puestos per motius logístics, perquè la plaça de Sant Bartomeu avui s'existeix per la setmana. Correcte, hi ha anys que coincidix que Sant Bartomeu cau en l'últim cap de setmana, per tant, és veritat que era un reclam de la banda de música l'intentar llevar la part del menjar de la zona de Sant Bartomeu, més que res perquè, clar, els músics estan tocant i pues, està allí el xoris, la gent a la taverna, i és per això que vam pensar que de ficar-lo aquí al passeig i bueno, jo crec que també fa un poquet més, dona més amplitud a lo que és el mercat i crec que funcionarà bastant bé i d'aquesta manera pues, la serenata també quedarà més lluïdeta. Com és habitual, el poble s'omplirà este el cap de setmana i recomanacions? Sí, bueno, les recomanacions, que tinguin paciència, ja no només en els actes, sinó també en els comerços, perquè pues, bueno, porten uns dies de moltíssima faena i que disfruten molt, que vinguin al concert, demà tenim el concert, que ja hi ha més de 1.600 entrades venudes, entonces, pues, bueno, que aprofiten hasta l'últim moment i que vinguin a Benicarló a visitar-nos. Ja que reserven taula, que si no, no menjaran. Correcte, correcte, i encara que tinguin paciència. Vale, gràcies. Moltes gràcies a vosaltres.